Bona tarda a tothom. Bé, sembla que això de la independència ara sigui possible que hi hagi una via democràtica i pacífica per arribar-hi. Tant de bo. Però no sempre ha estat així. En altres circumstàncies històriques, per mantenir viva la flama de la independència, la gent, els militants, els catalans conscients, han arriscat anys de presó, exili i alguns la vida. Espero que en aquest procés d'independència no seran els oblidats. I aquest text el vull recordar i el vull dedicar, aquí en Berenguer ha recordat al començament, en Josep Encala. Diu que érem 50 i potser n'érem a 100. Érem joves patriotes, érem joves i valents. La llibertat era perduda i la nació per construir. La veritat és ben sabuda. Cal lluitar per existir. De vells combats aprengueren de la lluita les bones arts. A morir per Catalunya estaven tots disposats. Diu que eren uns 50 i potser n'eren a 100. Eren joves patriotes, eren joves i valents. Montsant, Alvera, Montsec, Gavarres, els Ports o Montseny, campaments i Espetec, armes, coratge i seny. Al Rosselló les Corberes i a la Franja Montfalcó. L'exèrcit propi creixia per al poble i la nació. Diu que n'eren uns 50, però potser n'eren a 100. Eren joves patriotes, eren joves i valents. Venien de Lleida, de Berga, de Barcelona, estudiants, obrers, artistes, artesans, oficinistes i manyans. Un sol ideal els unia, del que mai se'n van desdir. Alliberar Catalunya. Per guanyar bé cal patir. Diu que érem uns 50 i potser n'érem a 100. Érem joves i patriotes. Érem joves i valents. Gràcies, Aleix.